abans de les 3 de la tarda, 8 agents de la Guàrdia Civil han entrat a l'empresa Indograf de Constantí. Segons l'advocat de l'empresa, la Guàrdia Civil no hi ha fet un escorcoll. L'ordre del fiscal en cap de Tarragona era realitzar una inspecció a les instal·lacions sense entrar al despatx del gerent. No ha calgut esperar gaire, 2 hores i mitja, i han sortit 2 agents amb una caixa, la mateixa amb què havien entrat. L'advocat Tomàs Gilabert ha elogiat la feina de la Guàrdia Civil, ha dit que han estat molt respectuosos amb els drets dels seus clients i també ha dit que han marxat amb les mans buides. És un decret del fiscal que ordena a la Guàrdia Civil que verifiqui si una fotografia que ha aparegut en els medis amb una presumpta revista que es podia utilitzar per finalitats electorals podia trobar-se a l'interior de l'empresa Indograf. Evidentment no han trobat res perquè no hi havia res. Poca estona després, la resta d'efectius han pujat als vehicles i també han abandonat el lloc. Així han acabat els 3 dies de presència de la Guàrdia Civil a les portes de la impremta, revisant els vehicles que entraven i sortien del recinte i identificant-ne els conductors. La direcció ha fet un escuet comunicat en què agraeix la paciència dels clients i proveïdors i també les mostres de suport que han rebut aquests dies. Acaba remarcant que dins les instal·lacions els agents no han trobat cap document relacionat amb el referèndum. Dolça Tello, TV3, Constantí.